L'hora de la cançó! Quan cantis, alerta a no deixar anar, que construïm un vaixell. Construïm un vaixell? Van al davant, ens hem d'afanyar. Hem de pensar com ho farem per poder remar. No cal que sigui ni un vaixell que floti i en tindrem prou. Per cert, hem fet la web. Estem a punt per salpar, nois. Els últims copets ben alegrats. De pressa hem acabat. A primera hem tornat perquè